Escolteu, estic a dalt del vaixell. El vaixell ha deixat, hem deixat fa una estona, les illes Lofoten, i ara són 3:15 de la nit. El sol està caient, però no acaba de caure. I aquí potser serà més bonic que l'altre dia perquè estem molt més avall. El vaixell s'està dirigint cap a Bodø, que arribarà a les 2 de la matinada. I ara, perquè és mitjanit de rellotge, però clarament són les 7. Per tant, aquí una horeta o dues, humor, deixarem, us digarem aquí a la coberta a veure aquesta petita meravella. Això s'està posant de color maco. Paine